Soc Eduard Biosca i sóc humorista. Un comentari que va fer el meu personatge, que interpreto al versió RAC1, el senyor Buigas, va ser denunciat per un sindicat policial per injúries als cossos i forces de seguretat de l'Estat. És un clar atac a la llibertat d'expressió. En aquest cas vaig ser jo, però demà pot ser tu.